Crec que hi haurien d'anar i crec que no hi aniran, perquè no podran mirar-los a la cara. Nosotros, se lo voy a decir muy claro, muy tranquilo, nosotros no vamos a ir a visitar a la cárcel a los que han intentado liquidar España. Bé, doncs com dèiem, avui hem de parlar d'una altra carta, Sheila, una carta escrita de manera conjunta pels 7 dirigents empresonats a Lledoners que adrecen concretament a Inés Arrimadas i a Xavier García Albiol, en què els conviden a anar-los a veure a la presó de Lledoners. Explica'ns, tens la carta, tu. Doncs sí, Helena, aquesta carta és molt evident i els hi recorda que com a dirigents poden anar a visitar els presos. És més, a més, en aquests centres penitenciaris també els conviden a parlar fins i tot amb d'altres interns per comprovar de primera mà si tenen aquests privilegis que tots dos partits han denunciat. En una carta breu de 3 paràgrafs amb data de dimarts passat i amb Arrimadas i Albiol com a destinataris, comencen explicant que s'adrecen a ells després de veure que estan molt interessats en aquesta situació quotidiana que viuen a la presó, on, recorden, estan privats de llibertat, sense que ni tan sols els hagin jutjat. Aquí veiem precisament un dels trossets d'aquesta carta que diu per les afirmacions que els hem sentit dir a través dels mitjans de comunicació, és evident que vostès només poden parlar des del desconeixement. Els acusen de parlar d'ells sense tenir ni idea de com estan i per això els fan arribar aquesta invitació literalment. I afegeixen, a més, diuen: per aquest motiu, si ho desitgen, ens agradaria que ens visitessin a Lledoners, on podran comprovar de primera mà si som uns presos amb privilegis. Aquesta carta acaba amb un atentament i la signen tots els presos: Jordi Cuixart, Joaquim Forn, Oriol Junqueras, Raül Romeva, Josep Rull, Jordi Sánchez i Jordi Turull. Helena. Doncs moltes gràcies. De seguida en parlem d'aquesta carta, però deixeu-me que escoltem també el vicepresident Pere Aragonès, que avui als matins ha exposat quina seria la resposta a la invitació d'anar a Lledoners. Deia això. Crec que hi haurien d'anar i crec que no hi aniran, perquè no podran mirar-los a la cara. És així. No podran mirar-los a la cara, perquè saben que estan empresonats preventivament, sense judici, per uns delictes que no han passat. I ho saben. Bé, Sheila, ja tenim resposta a aquesta sospita que tenia Pere Aragonès. Doncs sí, la primera resposta ha estat molt ràpida i ha estat precisament de García Albiol via Twitter. Piulava el següent, diu: no voy a ir a ninguna cárcel a visitar a los independentistas presos, prestándome a su circo mediático y frivolizando con su propia situación. Y digo mediático porque han enviado la carta a los medios antes que a nadie. Su show no es el mío. Això és el que deia, precisament, en què es contradeia perquè fa uns dies, fa uns mesos concretament, al diario.es veiem una entrevista en què titulaven per un altre contingut, però veieu com aquí aquest subtítol deia el següent, deia: el líder del PP de Cataluña asegura que visitaría en la cárcel a los presos independentistas si alguno de ellos lo pidiera. No tindria ningú problema. Com dèiem, avui també l'autora d'aquesta entrevista també piulava precisament aquest comentari recordant que García Albiol s'havia ofert a visitar aquests presos. Doncs bé, de seguida la resposta a Albiol ha generat una gran reacció. Una d'elles, la de Carles Puigdemont, que deia el següent, diu: els carcellers no gosen mirar la cara de les seves víctimes. El carceller es queixa d'assabentar-se'n per la premsa, però calla quan les acusacions de fiscalia van arribar abans als mitjans que els advocats. Com passa sempre, by the way, la vergonya els acompanyarà tota la vida. I de seguida aquí generava una picabaralla virtual entre García Albiol, que responia al següent a l'expresident de la Generalitat. Deia: desde luego que a ti el tema sobre los carceleros te afecta muy poco. Tú, Puigdemont, como el Capitán Araña, embarcaste a todo el mundo y te quedaste tierra, o mejor dicho, en tu mansión de Waterloo. Un crack. Doncs bé, aquesta ha estat la resposta del PP i les reaccions que ha portat. Doncs ara, si us sembla, sentim les reaccions de Ciutadans perquè aquesta oferta a la visita als presos la feia en boca d'Albert Rivera i deia el següent. Nosotros, se lo voy a decir muy claro, muy tranquilo, nosotros no vamos a ir a visitar a la cárcel a los que han intentado liquidar España. Y no tengo mucho más que decir. Lo que sí sería bueno es que el Gobierno de España nos dijera si esas personas están teniendo trato de favor o no. Hemos leído a través de información periodística que parece ser que puede haber trato de favor o privilegio para unos determinados presos, en este caso, que son socios del Gobierno. També una negativa contundent, una negativa que, segons sembla, no ha sorprès gens al partit d'Esquerra Republicana, perquè Sergi Sabrià deia precisament això. Escoltem. No ens estranya, perquè se'ns feia molt difícil pensar
que Albiol o Arrimadas serien capaços de presentar-se a Lledoners i mirar els ulls dels nostres presos, i ja ho tenim confirmat.